per aquestes setmanes sense competir, com hi ha anat a l'equip, sobretot pel tema físic, també per la part mental, sempre ha de tenir una mica de descans, però sí que me centro en aquesta part física. Com hi ha anat a l'equip? Bueno, ens ha servit per a, no? Perquè hi havia jugadors que acumulaven una càrrega important de minuts, de treball diari, no? I pues, sempre que fas una mica de break va bé, no? Per a tornar a agafar forces i carregar piles. I jo crec que pues, també mentalment també ens ha anat bé, no? Aquesta aturada, perquè pues, bueno, pues, normalment aquestes aturades, quan la dinàmica és bona, pues, a vegades juguen una mala passada. Però bueno, jo crec que tal com estàvem nosaltres era un bon moment i bueno, a veure si som capaços de recuperar més gent també i afrontar el segon partit amb la màxima energia possible. En principi el Brais no, està descartat, l'Amadou és dubte i bueno, els altres estan tots disponibles, però aquests dos encara estan arrossegant molèsties. De moment no han entrenat. Aquestes molèsties hi segueixen sent, ja, o aquesta setmana llarga ha pogut ser per com a mínim que aquest jugador estigui nets pel que fa a la situació física? No, hi segueixen sent, no? Però la situació de l'equip actual és limitada, no? En el sentit de, doncs, són pocs jugadors, per exemple, el Jaume, ja fa temps que tenim parlat, no? Que aquest mes de febrer havia de fer una aturada de 2-3 setmanes perquè s'acabés de recuperar, però clar, l'equip van 8 jugadors ara mateix, no? Pels lesionats i no la podem fer aquesta aturada, no? I bueno, doncs hem d'anar gestionant aquest tipus de contratemps, adaptant-nos, no? I bueno, doncs m'imagino que els altres equips estan igual, però sí que és cert que bueno, hi ha molts jugadors que tenen molèsties, que tenen programades unes aturades perquè ho necessiten, no? Com és el cas del Jaume, no? El cas del Jaume, des que es va torçar el turmell a Corunya, pues no ha acabat d'estar recuperat, no? I s'havia parlat de que ara el mes de febrer, que era un mes sense massa partits, era un bon moment per aturar, però no podem, no podem. I, bueno, pues seguim així. Sí, un dels partits de la jornada, no? Contra un rival superfísic, amb jugadors amb molt renom, no? Un bloc clarament pues, per estar dalt, no? Jo crec que pues, fa menys de 4 anys van guanyar la Lliga. Bueno, un superequip, no? I nosaltres, pues, bueno, sí que és cert que anem una mica ajustets, però esperem que aquesta energia o aquest físic que ens falta, no? Perquè juguem l'equip més físic de la Lliga, no? Possiblement contra un equip que ara mateix està una mica limitat físicament, però esperem que amb l'ajuda de la nostra gent i amb les ganes de la motivació de jugar aquest partit, doncs puguem compensar-ho. I amb aquest panorama, quin partit t'esperes? Bueno, un partit físic, no? Jo crec que ells són un equip, com he dit, jo per mi són l'equip més físic de la Lliga, ells, no? Ells tenen a totes les posicions molta força, no? Són molt grans, espero un partit pues, on ens exigiran moltíssim, sobretot pues, a nivell defensiu ens apretaran molt, i bueno, nosaltres pues, al revés, no? Som un equip petit, no? I haurem de jugar a un ritme ràpid, haurem d'intentar fer-los-hi mal amb transicions, i després pues, bueno, sempre hi ha ajustos, no? Pues, si nosaltres juguem petits, a veure si som capaços de provocar-los i no desajustos defensius, i sobretot crec que el partit serà molt clau el tema del rebot, no? Perquè ells són molt grans i nosaltres som molt petits, llavors haurem de fer un extra en el tema del rebot. No, no, l'equip treballa bé. Vam perdre aquí a casa competint fins al final amb un equip molt limitat, no? Teníem la baixa del Michael a la segona part, no? Per problemes físics, l'Amadou, el Brais, l'equip estava molt just, no? I jugàvem contra, per mi, un dels millors de la Lliga, per no dir el millor, no? Com és el Corunya. I crec que després d'una mala primera part vam estar fins i tot els últims minuts competint fins al final, així que jo crec que pues, el que pot ser mentalment, hem perdut la invalidat, també va ser una victòria moral, no? De, vale, som poquets, però aquí competim contra tothom i aquí, si ens volen guanyar, hauran de suar molt. Llavors, pues,
No crec que ens afecti a demà, no? Demà ha de ser una altra prova com aquesta, de si algú vol guanyar aquí, haurà de suar. David? Canviant una miqueta això, també deu confiar en l'aspecte de jugar com a locals, no? Que pugui ser un factor diferencial en aquest partit. Sí, nosaltres sempre ho hem dit, no? Que aquí a casa la gent ens ajuda molt, no? Hem fet això un fortí, no? Crec que feia un any, no? Que no guanyava ningú aquí i, bueno, doncs esperem que continuï així. Pues la gent ha de saber que ara mateix anem una mica limitats al joc interior, però que els necessitem més que mai, no? I, bueno, pues, tant de bo puguem tornar a començar aquesta bona dinàmica aquí a casa. És un partit molt xulo, esperem, bueno, el que a mi m'ha arribat és que hi ha molta gent que vol vindre en aquest partit, així que esperem que sigui una bona festa, una bona olla a pressió, que sàpiguin, no? Que aquí la gent apreta molt i costa molt.